El mateix dia en què fa 100 anys es va inaugurar l'edifici històric de l'Hospital de Granollers, s'ha descobert una placa commemorativa. L'alcaldessa, el conseller de Salut i la directora de l'hospital han estat els encarregats de descobrir-la. Amb la mirada posada al passat, però també i sobretot al present i al futur, l'acte de record del centenari ha estat ple d'emotivitat. I és que són molts els professionals i les històries viscudes durant aquest segle de vida. 100 anys ens porten aquí, ens porten amb una història exitosa, ens porten amb una història que ens omple de satisfacció a tots els conciutadans de Granollers i comarca, d'agraïment a tots els professionals que ho heu fet possible, a tots els gestors que ho heu fet possible, però sobretot a tots els professionals que durant anys i anys, a tots els nivells, hi heu donat tot el vostre esforç i la vostra il·lusió. Alcaldes i alcaldesses de diferents pobles de la comarca, com Canovelles, Les Franqueses o Bigues i Riells del Fai, han estat presents a l'acte. I és que l'Hospital de Granollers sempre ha estat el centre sanitari referent al Vallès Oriental. Durant 100 anys ha tingut punts d'inflexió, l'últim el de la pandèmia, que ha portat a un salt endavant en inversions, amb l'estrena fa poc del nou edifici d'urgències. També s'ha inaugurat el nou centre sanitari del carrer Girona i s'està a punt d'acabar el nou centre de radioteràpia. Ja imaginem el proper hospital com un centre modern, de referència, arrelat al territori del Vallès Oriental, on predomina el treball en xarxa, la innovació i la millora contínua. Volem ser un hospital amb una medicina personalitzada, integradora i participativa, amb una atenció centrada en la persona. Volem ser un hospital universitari potent, que transmeti coneixement i que impulsi la recerca, la innovació i el talent dels nostres professionals. Durant l'acte també s'han entregat dos reconeixements, un a tots els professionals de l'hospital, representats per la persona amb més anys al centre i el més novell, i un altre agraïment a la ciutat, que ha recollit l'alcaldessa. L'any 1923, Granollers inaugurava un nou hospital amb unes instal·lacions i equipaments moderns que havien de permetre fer el salt i atendre sobretot a una població en creixement. Ara estem en aquest paral·lelisme, en el mateix moment, amb els nous equipaments, amb el nou centre d'urgències que s'ha inaugurat recentment, però també amb tota la planificació futura que explicava ara la doctora Vallès, no? Gràcies a tot l'equip directiu i professionals per fer-ho possible i sobretot també gràcies al Departament de Salut del Govern de la Generalitat per aquestes aliances sempre necessàries. L'acte de celebració ha comptat fins i tot amb els gegants de la Festa Major de la ciutat, una ciutat que fa 100 anys es va conjurar per construir aquest edifici a través de donacions de tots els seus habitants.